església nativa nord-americana, que no prenen ayahuasca, sinó que prenen peyote, que també s'ha extès per Estats Units i està mirant d'entrar cap a Europa. Aleshores, hi ha aquest paradigma de consum formal amb finalitats religioses o espirituals. Actualment, no sé, ara fa temps que no tinc contacte directe amb els membres del Santo Daime, però fins fa uns anys, vull dir que formava part del meu objecte d'investigació, hi havia uns 15.000 membres a tot el món d'aquesta església i tenen una forma de prendre ayahuasca o Santo Daime, diguem, que té per objectiu connectar o desvetllar dintre les persones aquesta dimensió transpersonal, espiritual, amb tots els atributs que pugui tenir, doncs, de desenvolupament personal, de curació, d'experiència espiritual plenament. I és una forma que té aquesta forma religiosa formal, és a dir, sigui Santo Daime, sigui la UDB, que és l'acrònim de la União do Vegetal, que és un altre grup religiós també d'origen brasileny, sigui altres esglésies, com puguin ser l'església nativa nord-americana, com repeteixo que prenen peyote i no daime. Aleshores, són contextos d'una elevada contenció, és a dir, que no tothom en aquests contextos pot donar ayahuasca, ni s'obre la porta a tothom perquè prengui ayahuasca d'una forma indiscriminada, hi ha com a mínim un cert control de qui entra, qui no entra, hi ha una exigència formal també de mantenir com a mínim una postura, una actitud, sovint també un uniforme amb certs colors fixats pel formalisme religiós, es pot parlar d'alguns temes, no d'altres, és a dir, que hi ha una elevada formalització i contenció dirigida cap a l'objectiu que tenen aquestes noves esglésies, diguéssim, d'ús d'enteògens i concretament d'ayahuasca, que és buscar l'experiència religiosa amb tots els derivats que pugui tenir aquesta experiència, derivats positius. Després hi ha un segon paradigma, que és el que en podríem dir el xamànic, que en opinió meva és el més perillós que hi ha avui dia i el més tonto. És a dir, que dintre d'aquest paradigma xamànic hi ha dues vies que he pogut observar. En alguns casos es van a buscar xamans indígenes centre o sud-americans perquè vinguin aquí, facin rituals, donin l'ayahuasca seguint la seva forma tradicional de prendre-la i distribuir-la, se'ls hi paga i se n'en tornen. Llavors, en aquests casos, doncs, depèn del xaman, hi ha més engany, menys engany o res d'engany. Però esclar, sempre que hi ha un mercantilisme enmig, un se li ha de despertar l'escepticisme, perquè, per exemple, els xamans indígenes no cobren per donar ayahuasca ni per elaborar-ne, sinó com a molt el que hi ha és un intercanvi de béns, que fins allà he pogut observar-ho, l'argument que solen donar per rebre o per demanar algun objecte de regal a canvi de fer una sessió d'ayahuasca és que, esclar, que és molt dolenta, que ells també ho passaran malament perquè han de vomitar i es trobaran amb aquests esperits, amb aquestes forces de la natura, que no sempre és agradable trobar-s'hi i que ho faré per ajudar-te a tu, per curar-te o per guiar-te en la sessió, llavors algú m'has de donar a canvi ja que faig aquest sacrifici, em trobaré malament, etc. Aleshores, el paradigma xamànic de consum d'ayahuasca, com us dic, té per un costat aquesta via, que és la d'invitar xamans, bàsicament són andins, peruans, els peruans en això s'han instal·lat millor que no pas els equatorians o els colombians. Suposo també que per una qüestió de visat, per una qüestió tan poc espiritual i que té a veure amb l'ayahuasca com això. Fa, no sé quan va fer, fa un mes i mig aproximadament, vaig tenir la sort i el gust de presidir una jornada sobre xamanismes americans que es van fer a Barcelona i en aquest sentit va ser molt clar, és a dir, que es van invitar a diversos indígenes de diferents grups ètnics d'origen perquè fessin explicacions, inclús alguna demostració, i els colombians no van poder venir perquè no els van donar visat. Els equatorians tampoc, amb excepció d'un que ja tenia un visat perquè tenia família a Europa i per la cosa aquesta de regulació de regrupament familiar doncs ja tenien visat. En canvi, sí van poder venir algun veneçolà, algun peruà, perquè són països que per alguna raó política que jo desconec els donen els visats amb més facilitat. Llavors, m'imagino que això té molt a veure amb que vinguin més xamans peruans que no pas colombians o equatorians, però no és que aquest país en tingui més o menys de cultura indígena, de consum d'ayahuasca. I després hi ha l'altra via dintre d'aquest paradigma xamànic, que és el que en podríem dir els neoxamans, que això sí que és una olla de grills total, és a dir, que són persones que ho han anat a maçonia i han pres ayahuasca dintre de contextos indígenes, han vist com ho feien i entenent millor o pitjor tot o res
res el que estava passant allà, per raons psicològiques o econòmiques o de prestigi personal o d'interès d'algun tipus social, han après a importar ayahuasca, han trobat alguna via que avui dia és molt fàcil a través d'internet i munten sessions aquí seguint aquest paradigma xamànic que, com us dic, és un paradigma o una forma, aquesta neoxamànica, jo diria que molt perillosa. Perquè amb l'ayahuasca, el mateix que amb tots els enteògens, no s'hi ha de jugar. O sigui, són substàncies molt sèries que de la mateixa manera que obren l'inconscient i es pot treure molt benefici per l'autoconeixement de la persona, per la curació de la pròpia persona, per experiències transcendents o experiències psicoespirituals o plenament místiques, de la mateixa manera que tenen poder. Per això tenen poder també per desvetllar i descompensar psicosis que estan compensades o esquizofrènics. Aleshores, jo alguna vegada he fet amb alguna sessió portada per aquests autoanomenats neoxamans i se m'han posat els pèls de punta de veure la irresponsabilitat absoluta amb què es porta i confiant en que l'esperit ja ens cuidarà i sense cap control sanitari, per exemple, del que arriba, ni cap control psicològic de les persones que estan a la sessió o de la seva estabilitat psíquica. Llavors, quan un obre l'inconscient o quan un obre el cor, depèn de si un concebeix que obre el cap o el cor amb l'ayahuasca o totes dues coses, s'ha de saber molt bé el que es fa, perquè és perillós. Llavors, a mi sí que se'm posen els pèls de punta quan veig que es confia en l'esperit o es confien en coses inefables, però de les quals no se'n sap res, vull dir que és una forma de derivar la irresponsabilitat fora d'un mateix. Aleshores, hi ha un tercer paradigma també occidental, actual, d'avui, de consum d'ayahuasca, que és, que en podríem dir, el model terapèutic i de creixement psicoespiritual. És a dir, les teràpies que estan usant ayahuasca dintre d'algun protocol estrictament terapèutic no són teràpies clàssiques o psicoteràpies clàssiques, naturalment, i sempre contemplen que la teràpia, d'alguna manera o altra, que pot ser més humanista, més existencialista o més logoteràpia, diguéssim, o més transpersonal, però totes aquestes branques de la psicoteràpia que en algun moment poden contemplar l'ús de l'ayahuasca o també d'altres enteògens, però avui estic parlant de l'ayahuasca dintre dels seus protocols terapèutics, sempre, com us dic, contemplen que la curació psíquica de l'individu ha d'anar acompanyada del que en podríem dir un creixement psicoespiritual de la persona també, que no som motors de cotxe que arregles la peça i està tot arreglat, sinó que ha d'anar acompanyat d'un desenvolupament dels potencials pròpiament humans que té un individu. Aleshores, dintre d'aquest paradigma terapèutic o psicoterapèutic hi ha molt poca representació, entre altres coses perquè l'ayahuasca segueix estant prohibida, és a dir, que no hi ha cap dubte que tot i que hi ha una gran tolerància legal, sobretot aquí a Espanya, que la dimetiltriptamina, que és la substància que fins ara es pensava que era la causa única, químicament parlant, de la modificació de consciència i que ara està veient-se que no explica ni de lluny la modificació de consciència i l'estat visionari que indueix el consum d'ayahuasca, però és igual. O sigui, la dimetiltriptamina, des de l'any 76, el conveni de Viena, que està dintre de la llista de substàncies de consum prohibit, i s'ha acabat la història. Aleshores, tot i que hi ha una gran tolerància, us dic, jo a vegades em sorprèn l'enorme tolerància que hi ha i em fa ser escèptic amb el que està passant en la situació actual, perquè he vist inclús anuncis en revistes de sessions d'ayahuasca i no hi ha política o policialment parlant o legalment parlant, no hi ha cap diferència entre anunciar una sessió d'ayahuasca o una sessió de LSD, o una sessió de fongs o una sessió de peyote o una sessió d'èxtasis, perquè tots són substàncies prohibides. Aleshores, quan veig que ja he vist més d'un i des de per la xarxa, per internet, constantment estan corrent anuncis o convocatòries de sessions d'ayahuasca, ja us dic que com que ja començo a ser vell i tinc el ja el que se'm recargola, començo a desconfiar, perquè tanta tolerància, no acompanyada d'un moviment pro-legalització, és a dir, d'un canvi legal de la ubicació d'aquestes substàncies, a vegades em fa sospitar que simplement els governs europeus i la Comunitat Europea estan deixant que les persones que porten sessions, vull dir que es deixin conèixer públicament per quan decideixin acabar i tallar amb això, doncs el mateix que va passar amb l'LSD, doncs ja tenen els noms i les adreces de qui han d'anar a agafar per engarjolar. Aleshores, com us dic, hi ha una gran tolerància sobre el consum d'ayahuasca, entre altres coses perquè no hi ha hagut mai, o almenys no s'ha fet mai públic, cap accident greu arrel del consum d'ayahuasca, tot i que n'hi ha, sobretot descompensacions psicològiques.